Jo crec que en Passeig de Gràcia n'hi havia d'aquests llars, amb aquells llistonets estrets, aquests típics de les fustetes fines. Però hi havia a l'hivern cadires a la part del sol, que era, si puges pel Passeig de Gràcia, a la part de la dreta, i a l'estiu, a la part de l'esquerra, a la tarda, seia molta gent perquè feia fresca. Els bancs en línia estan molt bé, però esclar, per parlar n'hi ha dos que estan molt còmodes, però els altres dos no gaire. I aquestes cadires les agafaves, les podies posar davant del banc i feies una rotllana. I feien grupets i pagaven 25 cèntims, venia un home amb la seva tireta a pagar, sí. Com el cobrador del tramvia, doncs era una cosa així, però era de l'últim. Però, perquè al Passeig de Gràcia ja no hi vaig, o hi vaig alguna tarda i veig que està ple de gent allà esperant per entrar a les botigues aquestes tan cares, però no és el que era llavors, esclar. Ningú passeja, no?